Euro Disney, París, 15 d'abril de 2003. És la primera atracció que escometem i ens hi acostem amb timidesa. Hi ha una cua de 50 minuts, però a l'oficina d'informació ens acaben de dir que entrem a les atraccions per la sortida, i així ho fem. Tan aviat ens veu arribar, la responsable ens fa un gest de salutació. Ens hi acostem una mica més i li mostro la targeta blava de minusvàlid. Fa que no amb la mateixa mà que ens saludava i després estén els 5 dits ben separats, com qui demana 5 minuts. Té una mà molt expressiva, aquesta senyora. No m'estranyaria gens que sabés fer ombres xineses. A l'altra banda de la tanca, la gernació que espera fastiguejada des de fa 3/4 d'hora ens assassina amb la mirada. Són ulls que desprenen una reprovació empeltada d'enveja com la que deuen rebre cada dia els poderosos quan desfilen per la vida amb pas marcial, sense esperar enlloc. Un pare, inquiet, fins i tot alça la veu per preguntar-nos on és que es compra la targeta VIP que ens permet saltar-nos la cua. Com que el meu francès oral és molt rudimentari, somric i assenyalo el llullo amb l'esperança que capti que això no té preu. Però hi torna, com si no l'hagués sentit bé. Just llavors arriba una de les barquetes que circulen per aquesta cova dels pirates i la dona de les mans que parlen em fa un gest de cortesia per convidar-nos a pujar-hi, amb cadira i tot. Embarquem entre murmuris de desaprovació. Tan aviat com estem instal·lats, abans i tot de penetrar en la tenebrosa cova, la Carla em demana que què m'ha preguntat aquell senyor francès. Provo d'explicar-li. Que és una targeta VIP, papa. La batalla perquè em digués pare la vaig perdre fa molt de temps. Sempre em diu papa. Fins i tot quan em vol demanar alguna cosa i li convindria ser condescendent amb son pare. Hi va haver un temps que vaig aconseguir que em digués pare un dia a la setmana, els dilluns. Però la militància em va durar molt poques setmanes i ja fa temps que he renunciat a corregir-la. VIP, filla, vol dir persona molt important en anglès, li dic, pensant en els VIPs, les VIPes, els FAMAs i els cronopios de Julio Cortázar. La Carla obre molt els ulls. Sembla que la I d'important la impressiona. Tan important ets, papa? M'engalta. Somric, vençut per la santa innocència dels infants. No sóc jo l'important, és ton germà. El llullo? Faig que sí. Però fins que sa mare no ho corrobora, no sembla gaire convençuda. Sap que son pare és molt de la broma. No ho saps tu prou, filla? Reblo. A la cabina de comandament, la mà parlant de la dona acompanya amb el gest d'anar endavant l'acció que l'altra mà executa amb la palanca del mecanisme. La barca comença a avançar en direcció a una porta en penombra que dona accés a una cova plena de tresors pirates. Ens passem 3 dies sencers pujant a totes les atraccions adaptades d'Euro Disney sense fer cap cua, protegits rere la targeta VIP del llullo. La Carla es transforma en una locutora d'emissora sud-americana que retransmet sense treva tot el que veu a cau d'orella de son germà. A la seva mirada, enriolada, hi ha un punt d'admiració que no li coneixíem. Comprenem, gràcies a un d'aquells formalismes que els lectors de Julio Cortázar sempre trobarem insufribles, que el llullo és una persona veritablement important, el nostre VIP particular. Els parcs temàtics em continuen semblant una de les aberracions més entranyables dels nostres temps, però des d'aquells dies a París he de reconèixer que n'hem visitat uns quants. Si en el seu món de fantasia carrinclona un cronopio tan radical com el llullo va i pot ser un VIP, potser és hora de revisar els prejudicis que el mestre Cortázar ens va inculcar.